Ara us vaig a donar unes mesures de protecció bàsica que podeu utilitzar per vosaltres mateixos o per la resta de persones per evitar el contagi del coronavirus. Hem de seguir les recomanacions generals per tota la ciutadania. Les mesures que descrivim a continuació són pel domicili de l'usuari i pel nostre mateix domicili. El sortir de casa és imprescindible, només imprescindible per anar a comprar o per anar a treballar, si ho hem de fer. Evitar aglomeracions en el transport públic o a les botigues, estar a una distància d'uns 2 metres. Rentar-se les mans amb freqüència, amb solució hidroalcohòlica o amb aigua i sabó i eixugar-se amb paper. Això ho hem de fer abans d'entrar, quan entrem a casa i venim del supermercat o de l'autobús o del metro i abans de sortir, un altre cop, rentar-se les mans. En cas de que tinguem tos o estornuts, ens taparem el nas i la boca amb un mocador de paper o, si no el tenim a mà, amb la part interna del colze. Evitar compartir utensilis de cuina, gots, plats, coberts, si no estan degudament nets, els hem de rentar amb aigua calenta i sabó. Evitar tocar-se els ulls, el nas i la boca si no tenim les mans netes. Netejar les superfícies de la cuina i del bany amb llegiu diluït i aigua. La roba de llit, els pijames, les tovalloles, els llençols han d'anar directament a la rentadora, no deixar-los a terra i rentar-los amb aigua calenta i sabó. Ventilar les habitacions 2 cops al dia, ja que passem més hores a casa. Si a l'entrar al domicili de l'usuari notem que està refredat, li donarem una mascareta d'un sol ús perquè se la posi ell. Si l'usuari presenta símptomes gripals, febre i tos, hem d'avisar a la coordinadora del servei.